que és una dansa d'un estil tal que, essent ben gentil i gallarda, pogués ser ballada sense necessitat del braç dret. Les versions actuals del ball no concorden amb la tradició perquè al ballar-lo hom posa en moviment els dos braços. A Andorra es balla a Escaldes, Ordino, Encamp i la Massana. A càrrec dels veterans. L'Esquerrana.